M'agradaria que m'expliquessis perquè no hem tirat l'equip al darrere quan hem aconseguit remuntar el partit amb 10 i empatar-lo. Perquè som un equip valent, perquè som el Tàrrega, perquè representem el Tàrrega i perquè estan més a prop del 2-3 que del 3-2. Aleshores, un empat a casa davant dels Sants, evidentment que és millor que perdre el partit, però han volgut anar endavant, han volgut anar a fer el tercer gol i crec que això és de les coses més bones que crec que s'han fet avui. Ser valent, ni que el Salt fos dolent, voler guanyar el partit, sí que quedaven molts minuts, potser hagués sigut millor ser una miqueta més prudent, però crec que la dinàmica era bona, jugàvem amb 10 jugadors, havíem apretat molt, però crec que els jugadors havien d'anar a totes i és de les decisions que he pres avui, crec que, sobre el paper, un cop acabat el partit, doncs evidentment que ha sigut negativa, però no me l'arrepentixo i ho tornaria a fer.